De vegades la gent em pregunta què fas, màgia pornogràfica, et despulles? No, no em despullo, no faig res obscè ni cap cosa d'aquestes, sinó que la màgia eròtica seria, doncs, en comptes de mocadors de colors, doncs els canvio per condons de colors, en comptes de ser una vareta màgica, doncs és un vibrador, en comptes de ser la carta apunyalada és la carta penetrada, i tot es tenyeix d'un seguit de bromes, no?, que anem afegint i anem convertint que la màgia es posi més a to. No volem que el públic vagi a veure un espectacle, sinó que volem que formi part de l'espectacle, de tal manera que no estiguis tu assegut a una cadira, a una butaca i estiguis veient l'espectacle, sinó que tu en formis part, de manera que en tots els jocs que realitzem els espectadors són els protagonistes i sempre han d'estar sortint contínuament a l'escenari, i realment el que ens agrada també molt és poder improvisar, de tal manera que tenir més o menys algunes coses pactades i després, a través del que ens doni el públic, del que l'espectador que surti se li acudeixi, doncs vagi passant una cosa, vagi passant l'altra, i una cosa porti a l'altra i allà es creï la màgia, i si és eròtica, millor. Jo tampoc diria infravalorat, sinó que potser no hi ha tanta oferta de màgia, perquè tampoc hi ha tanta demanda, però tampoc som tants, vull dir, d'actors som moltíssims més i de mags són pocs, però què és realment un mag, no? No deixa de ser un actor fent el paper de mag. Llavors hem de veure quants actors podrien ser realment mags, no? Llavors en la màgia eròtica que ens trobem de vegades, sobretot això que ens diuen màgia pornogràfica, aviam què és això, tal, però d'altra banda també sona molt atractiu i estem tenint molta més feina de vegades amb la màgia eròtica que amb la màgia infantil, i veiem que això s'està valorant, ja que és una cosa, una iniciativa que aquí a Catalunya no s'ha fet mai. I som 6 mags eròtics potser a tot Espanya i intentem col·laborar entre nosaltres perquè això es vagi coneixent a poc a poc. Què és per mi el risc? Saber que et pots afrontar a un públic sense por i estar segur cada cop que vas a afrontar-te en aquest públic que ets capaç de sorprendre'ls, d'imaginar, que somniïn i córrer el risc de posar tots els teus coneixements en res, com si tot això s'hagués perdut. Ets una persona igual que ells, per això els espectadors, ells es converteixen en realitat en els actors i tu no deixes de ser també el públic que està mirant aquest joc de màgia i també es sorprèn. I això és el risc del mag de sorprendre's pel mateix joc que ell mateix està realitzant, no? Quan això passa és molt maco.